favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Bueno, per denunciar les retallades que han hagut aquest principi de curs als centres d'infantil i primària i de secundària, a l'acomiadament de professorat, perquè cal plantejar que en el 2010 teníem 55.000 professors i ara estan treballant sols 50.000 professors a l'ensenyament públic. L'augment de la ràtio a nivell d'infantil, primari, secundari i batxillerat i fins i tot l'acomiadament i la destrucció de llocs de treball i també d'unitats escolars a nivell de tota la xarxa educativa del País Valencià. Això és la protesta, és la primera protesta de la plataforma de la defensa de l'escola pública i continuarem al carrer defensant. Moltes gràcies. De res. Camarada, felicidades. Yo les decía, cuanto más